Si us plau, anem a començar la segona part. Us demano seure i fer silenci, si us plau, que anàvem bé de temps i ara anem tard. Hola, bon dia. Gràcies per haver tornat tan ràpid del cafè. Sé que és un esforç, però us ho agraïm. Val? Avui us presentem una taula d'experiències. Vale? Nosaltres, a l'hora de muntar-la, teníem clar que buscàvem, no?, persones que a nosaltres ens semblaven que eren clarament agents de resiliència. Val? Que quan els vam comentar a ells, ells ens van dir, ah, sí? Doncs per nosaltres són clars exemples d'agents de resiliència. Aleshores, per això, no?, a través de la seva vivència de vida i així, no?, ells han continuat treballant ara o durant molt de temps amb víctimes, i per això ens semblava, no?, que algun d'ells han fet processos com a víctima substitutòria i, bueno, i d'altres podríem fer-ho tranquil·lament perquè complirien perfectament les condicions. Aleshores, bueno, és per aquest motiu que avui els tenim aquí amb nosaltres i és un plaer poder comptar amb ells. Val? Us explicaré una mica bueno, la presentació, vale, d'ells, de qui són. Tenim primer de tot la Sara Berga, vale, que és una supervivent de violència sexual en la seva adolescència, que és una artivista, ja que ha vinculat l'art com a mitjà de resiliència i superació del seu propi trauma. És membre durant anys de l'associació El Mundo de los ASI i actualment treballa com a experta en violències masclistes al Departament d'Educació. I és artista, també, ja ho sé ara. Vale? Després també tenim en Sergi Hidalgo, que és educador i voluntari del Casal Lambda, que és una associació que des de 1976 treballa per les difusions de les problemàtiques derivades del moviment LGTBI. Actualment treballes, no?, més en tema de joves, i fa difusió de tota aquesta problemàtica o dels problemes derivats, vale? I ha estat i manifesta a vegades encara víctima, no?, d'agressions LGBT-fòbiques, desgraciadament. No? Ha participat com a víctima substitutòria en un cas d'aquestes característiques a justícia juvenil. Val? Ell és un cas dels que s'han dut, però n'hem tingut d'altres. Avui, de fet, havíem de tenir una altra víctima, però bueno, que viu a l'estranger i amb el canvi de data no pot ser aquí. No? Però vull dir que comptem amb diversos casos que hem fet i avui portem una representació. Després portem la coneguda Rosa Sant Vicenç, val? Que és presidenta i voluntària de TRACE des de fa molts anys, que TRACE significa Associació Catalana de Traumàtics Cranioencefàlics i Dany Cerebral, que és una entitat que sempre ha estat compromesa amb la justícia restaurativa i podem dir que és víctima i supervivent, no?, d'un dany cerebral sobrevingut per un accident de trànsit. Malauradament. I actualment participa com a víctima substitutòria també en el mateix departament amb justícia juvenil, amb joves. Val? Bueno, una vegada veieu, no?, les persones a qui hem convidat, doncs entraríem una mica, no?, amb el que, bueno, una mica la vostra experiència i coneixement és el que us volem traslladar. No? I una mica volíem començar preguntant-vos què us aporta a vosaltres poder parlar de la vostra experiència? Quan feu aquesta difusió de la vostra experiència vital, què diríeu que us aporta a vosaltres i que aporta als altres? Em sembla, començo jo. A veure, vull que entengueu que qualsevol tipus de violència comporta després un procés traumàtic, no? Llavors, bueno, és la meva pròpia experiència que per mi aquest procés, superar aquest procés traumàtic ha passat per moltes fases, no? I una de les fases que més m'ha ajudat sobretot a poder ser aquesta persona, agent de resilient, que ara em diuen que jo no m'hi veig gaire perquè és com del mateix procés, no? És poder expressar i explicar el que a mi em va passar. I aquí jo, en aquest cas, ho he fet a través de l'art, no? Que he fet diferents projectes artístics i me'n recordo també l'art com a una eina, no?, d'expressió, perquè a vegades molta part d'aquest trauma és poder-ho expressar i poder-ho explicar, no? I penso que l'art és molt bona eina com per poder-se mostrar. Llavors, jo a través de tot això d'anar fent molts passets molt a poc, però bueno, que ara ho veig amb 5 anys vista i penso que han estat
molt, molt grans, no? Veig que m'ha donat la força, no?, per poder superar-ho i per poder ara mateix ja poder-ho parlar i poder expressar. I també penso que és molt important perquè, d'alguna manera, per desgràcia, totes les víctimes o els supervivents no estem en la mateixa posició i no tenim... Clar, el trauma cada persona ho viu de la seva manera. Hi ha unes persones que amb 5 anys fan una superació brutal i hi ha d'altres que passen tota la vida, no? I jo, d'alguna manera, ho veig com que jo tinc la força i tinc el... Bueno, tinc la valentia, que no, o sigui, m'ho diuen els altres, jo no m'ho veig gaire, però jo tiro milles, no? Llavors per mi també és una manera d'obrir aquest altaveu cap a d'altres persones que han passat el mateix que jo. I llavors jo no ho veig tant com parlar de la meva pròpia experiència, que sí que ho puc fer i ho porto com bastant bé, però també aquesta experiència entenc jo que és la de moltes persones, no? Moltes homes i moltes dones i molts nens avui en dia, per desgràcia, que ho estan patint, i d'alguna manera per mi és com la força de poder parlar a través per elles també. Per mi tenir el que deies, la capacitat per fer-ho, no? Ara. Tu, Sergi. Jo per mi, o sigui, compartir la meva experiència o els fets que he viscut no ho faig tant per mi, sinó pel fet de poder treure una cosa positiva, una cosa que pugui transcendir més enllà de lo que me passó a mi. Per exemple, jo vaig fer la mediació, el procés de justícia restaurativa, més que res per poder ajudar altres persones a que entenguessin de primera veu el que és viure això, perquè molts cops no s'arriba a entendre el por que es passa o el que tu pateixes, perquè és com, bueno, sí, t'han llamado maricón por la calle, però ja està. Moltes vegades això no s'entén i jo realment ho vaig fer únicament perquè aquest grup de persones pogués entendre totes les conseqüències que té. Anys de teràpia, sortir al carrer amb por, no poder relacionar-me amb persones, i això és el que em va fer motivar-me i fer-ho, perquè per altre motiu, o sigui, jo ja... He treballat això, ja ho he compartit, ja tinc el meu cercle amb qui poder estar en confiança i parlar de les meves coses, i principalment va ser per aquest motiu, per poder dir, bueno, jo m'expreso, vull que tu m'entenguis, i encara que et quedis amb un 30% del que t'he explicat i et quedis amb el meu patiment i me veas la cara de miedo que tengo al contártelo i ho entenguis, amb això tinc suficient, és per això que ho faig. Sí, això m'aporta molt. ¿Y tú, Rosa? Bueno, yo es que sobrevivir a un accidente de tránsito en secuelas greus es muy flapant. Y yo he tingut la sort, a sobre he de dir que he tingut sort, no? Que he superat moltes secuelas y que puc parlar i que la gent m'entengui. Una cosa així no supera mai, per molt que diguis. Mai, mai. I fins que no ets capaç de dir que no ho podràs superar, no pots enfrontar-te a poder-ho explicar. Per mi, explicar-ho és cada cop treure alguna cosa de dins molt fort i em remou molt. Però és un deure per tota la gent que ha tingut accident i que no es pot expressar, i perquè no hi hagi més persones en seqüeles o delinqüents de trànsit. Per mi, treure alguna cosa de positiu, d'algú negatiu, és molt important, no? I jo sempre els dic, als que m'escolten i els diuen la xapa, no? Que han de treure alguna cosa positiu, igual que els que estem a Trace, no? I que mirar la cosa i no victimitzar la víctima, no? Perquè a mi, jo vaig tenir l'accident l'any 88, quan hi havia tants... com es diu, de l'ETA, això mateix, atemptats. I me'n recordo que abans de l'accident sempre pensava en aquelles víctimes que es victimitzaven tant, per mi no tenia sentit. I sempre en això he pensat, no? Que la víctima no ha de tenir sentit victimitzar-la més, sinó s'ha d'afrontar la realitat que té i treure tot el bo. Inclús sempre penso que el delinqüent de trànsit i la víctima haurien de fer uns fonaments i lluitar junts per construir una cosa nova, no? I per mi seria molt, molt important que un delinqüent de trànsit també fos
infractor, bueno, un infractor que fes un procés. Que fes un procés i que expliqués la seva vivència tant a presó o en els cursos i que això construís una nova via, no? Perquè crec que construir i adornar la vida sempre és molt més que no fent-se víctimes, no? I jo crec que el missatge és aquest, no? que sempre vull donar, no? De construir. Que sempre, no? De uns fets així, no? Treure'n algú positiu, no? Perquè vosaltres per què diríeu que heu sigut capaços de viure aquesta situació, no? De víctima i de situacions greus i de poder passar a ajudar els altres, perquè, no? Tant entre vosaltres feu tasques, no? D'ajudar els altres, és a dir, no tothom és capaç de fer-ho, no? Per què diríeu? Per l'ajuda que heu rebut, per caràcter, per què seria aquesta... Jo diria que hi ha diversos factors. Hi ha una part que és la pròpia part de la persona en si, però una cosa que és, no sé, superimportant o bàsica per qualsevol superació és l'entorn social que tingui aquesta persona. Hi ha també la part econòmica, perquè superar un trauma val molts diners. Bueno, suposo que ja us imagineu, i després també que trobis una... que t'acolleixi, no? Que les persones que tu, quan has pres... el primer pas és dir-ho, a mi m'ha passat això. Llavors, quan hi ha aquesta revelació, no? L'abús sexual infantil es diu la revelació, que les persones que t'estan escoltant et sàpiguen acollir, perquè si ja o no volen parlar, o tu ja et tanques allà, llavors ja és un pas que has fet, ja te'n vas un pas enrere. Llavors, tenir un suport social, jo, per exemple, sempre dic que he tingut molta sort amb la meva família, sempre ha estat de part meva, perquè hi ha molts cops, tan sols un 10% de les persones que ho diuen, els nivells familiars són cregudes, quan són petits, llavors... les estadístiques van en contra de tot això, perquè vivim en una societat que... bueno, que vivim en la cultura de la violació i hi ha moltes situacions que estan molt massa normalitzades. Llavors tot això s'ha d'anar trencant. I que jo t'hi hagi tingut, quan ho vaig explicar, una bona acollida, doncs penso que ha sigut molta força que m'ha donat a mi, no? Que tothom, els meus amics, la meva família, les meves parelles, sempre han estat allà i sempre m'han apoyat moltíssim, no? Llavors, per mi això és bàsic. Vosaltres des de l'associació, no? També feu... Sí, o sigui, jo penso que a dia d'avui sóc capaç de fer les coses que faig perquè en el primer moment que jo vaig patir totes aquestes coses, a mi em va atendre una persona igual a mi, una persona del col·lectiu d'una associació LGTBI, en aquest cas el Lambda. Penso que és imprescindible perquè ningú et pot entendre de millor manera que una persona que ha patit el mateix que has patit tu. I en el meu cas, porto molts anys en l'associació, fent moltes coses i... d'un dia per un altre em vaig donar compte de que tot el que em van oferir a mi i tot el que em van ajudar, jo també volia fer-ho. I per sort he tingut les eines que també, bueno, com ha dit ella, valen molta pasta, valen molt de temps i sobretot molta salut mental. O sigui, t'esforces molt en poder superar-ho. I vaig dir, ostres, a mi m'han ajudat molt, jo vull fer-ho també. O sigui, vull com tornar una mica el que m'han donat a mi i poder... fer el que han fet amb mi amb altres persones. I jo crec que això és el principal. O sigui, veure com una persona pot millorar o pot sentir-se recolzada o simplement sentir-se escoltada però en un espai segur sense sentir-se jutjada o sense dir és una xorrada el que estàs contant, per això a mi és imprescindible i jo crec que és el motiu principal. Des de l'associació de Trace també feu, no?, molt aquesta funció. Sí. Bueno, jo vaig... començar voluntària a Trace. Jo vaig tenir l'accident el 88 i fins al 92 no vaig entrar a l'associació perquè defugia de lo que és un traumatisme cronocefàlic, perquè tothom pensa que trenques el cap i et quedes o tonto o boig. Llavors defugia completament d'estar en una associació perquè no m'acceptava, diguéssim, la condició de ser un traumatisme. Llavors quan em van ingressar al 92 per una conseqüència de l'accident, és quan vaig veure que molta gent no havia refet la vida, no? Que estava a casa amb els seus pares i no pensaven fer res a la seva vida. I jo havia estudiat, m'havia casat, vaig entrar a Belles Arts i vaig dir, no pot ser això, i va ser quan em vaig fer voluntària. Llavors es va formar per necessitat un grup d'ajuda mútua
I va ser a partir d'aquí que vaig començar a fer, en un principi, xerrades a pares a l'hospital, a Goodman, és l'únic hospital on ens deixen entrar com a associació. I posteriorment, pues, no per necessitat, sinó per obligació, la Lourdes em va dir: hi ha xerrades que s'han de fer i tu les has de fer. Bueno, vam començar en instituts i els instituts, els punts de la Guàrdia Urbana, la condonació de multes. Ara el més frequent va ser entrar a presons, no? On mai voldria que ningú entrés una presó, ni el meu pitjor enemic, no? Perquè és una situació molt, molt extrema. I allà vaig aprendre moltes coses, no? D'entendre el que és la víctima dels accidents i el que és un delinqüent, i que tothom pot ser les dues coses, que no cal ser delinqüent, ser un, i que tothom ho pot ser. I em van obrir, doncs, moltes portes a dir: no, això s'ha d'explicar. I això la gent ho ha d'entendre per combatir, perquè et donaves compte, doncs, que molta gent, no tots, no, però molta gent et feia cas. Inclús m'ha passat d'anar pel carrer i trobar algun que en alguna xerrada de les presons o d'així m'han parat i m'han dit: oh, que... I això, doncs, em pla molt. I jo crec que és una de les vivències més grans que he fet, encara que em costa molt fer-ho. Continues, no? Això és important. Vosaltres, bueno, explicant això que dèieu, no, ara, o sigui, penseu que és una manera també de sanar-vos a vosaltres i que ho feu d'alguna manera per educar, per la comunitat? És a dir, teniu la sensació que esteu aportant fent aquestes, no? Fent la difusió de lo que us ha passat a vosaltres i així? Sí, absolutament. Jo penso que el feedback, i a més penso que estem en consonància amb això, és dels dos, és recíproc, no? Perquè tu ho fas, perquè tens les eines, ho pots fer, et sents forta i valenta, no? Però també a totes aquestes feedbacks que reps de les persones, no? Jo quan feia les presentacions artístiques, molts cops se m'apropava gent que poder en aquell moment no podia parlar i venien per lo bajín i: ostres, m'agrada molt la teva presentació, em veig molt identificada. Llavors et demanen ajuda, no? Com podria fer? Llavors tu li dones, i d'alguna manera, clar, al fer aquesta part d'empatia que és tan important, no? Que, perquè quan passes, bueno, almenys en el meu cas, però suposo que és una mica el de totes les violències, quan passes una situació així et sents super sola. Soy l'única persona del món que li ha passat esto, quan hi ha moltíssima gent, però com que ningú en parla, perquè costa molt, és molt dolorós, tant parlar com escoltar. També la societat no ho vol escoltar, no? I estem ahí, les pesades, sempre de torno: hola, que estic aquí, ens ha passat això. Llavors, a base de matxacar, llavors te van escoltant, però sobretot quan amb aquest públic, no, que el tant per cent de les supervivents és molt alt, no? Segurament n'hi hauran. Llavors et veuen a tu i llavors fas una mica com un mirall, no? Suposo que es deuen pensar: ostres, jo també vull arribar a parlar així. Llavors els hi dono d'alguna manera l'eina per a que fer aquest primer pas, i a mi això m'omple, bueno, molt, no? Perquè dic: ostres, tota la meva experiència, no? La meva experiència traumàtica i violenta, doncs ara he tret alguna cosa positiva i ho estic traient, i jo cada vegada, doncs, vas evolucionant, això no canvia mai, no? També com la pròpia superació del trauma és una motxilla que portarem tota la vida, podem arribar a portar-la bé, no? I estar com tranquil·la, no? D'estimar aquesta part que tan mal t'ha fet, però sempre estaràs en constant evolució, perquè allò mai s'acabarà, per desgràcia, no? Però sempre, no sé, vas com a un estado superior, no? Com els superguerrers que, vale, pues ara estan... Sí, i amb això de fases, bueno, comentàveu, no, que hi ha el tema de sentir-se víctima, però que no us continueu sentint víctimes en aquest moment, o us definiríeu d'una altra manera? A veure, a mi em passa que sí que, bueno, quan era més petit sí que vaig patir coses més greus, però és que a dia d'avui continuo sortint al carrer, continuo escoltant Maricón de Mierda, continuo escoltant Eres un Sidoso, com la gent es riu de mi. O sigui, jo a dia d'avui ho continuo patint.
també és veritat que no m'afecten de la mateixa manera quan tenia 12 anys i anava jo solito al cole i los compañeros que tenía sentados al lado en clase me lo gritaban por la calle, que jo no tenia eines per poder gestionar-me a mi mateix, jo no era capaç i tampoc ho entenia. Ara mateix, després d'anys de teràpia, d'haver treballat amb mi mateix i de la meva imatge personal, amb el temps no m'afecten de la mateixa manera i no sabria si considerar-me víctima o no a dia d'avui, però el fet és que em continua passant i em passarà sempre. O sigui, sóc una persona que va amb les uñas pintades, que ara mateix vaig vestit de manera normativa, però em maquillo, me pinto el pelo, me pongo pelucas, llevo tops, i clar, això al carrer doncs, a la gent no li acaba d'encaixar i em passa el dia a dia. Això que dèiem una mica, i perquè no parlàveu de que us sentíeu supervivents o... Jo el que, en referència al que va dir ella, que li ha servit, l'experiència li ha servit com per ser una superguerrera, a mi al principi jo em sentia que no ho feia per mi, per poder sentir-me millor, per sanar, sinó ho feia com una mica una obligació de dir, ja que ho he patit, si pot servir d'alguna cosa o si pot ser profitós, doncs ho faré. Després de fer-ho sí que va ser com, m'ha servit a mi, he pogut expressar-me de millor o pitjor manera perquè sempre doncs, treus els nervis o una mica l'angoixa del moment. Però sí que va canviar la meva perspectiva de dir, ho faig amb obligació o per sentir que això serveix d'alguna cosa, però va canviar de manera dràstica la meva opinió després d'haver-ho fet, perquè és com, em sento bé, he sigut capaç d'expressar-me i de donar-li profit a això. Vosaltres, ara que estàvem parlant això de víctima i així, quan nosaltres us diem que volem fer, no?, processos en què hi hagi víctima substitutòria i així, és a dir, us sentiu bé en aquest paper de poder fer aquests processos com a víctima substitutòria? Creieu que poden ser més beneficiosos fins i tot a vegades que fer-ho amb víctimes directes? Jo crec que és molt beneficiós de fer aquests processos, no?, perquè és mostrar una realitat, no? I crec que la gent que els hi dones la xerrada, no? Pues surt, no tota la majoria, però en un esperit renovador o que veu el curs que els hi fan d'una altra manera, no? I d'allò de les víctimes directes, d'enfrontar-se a la víctima directa de l'accident o alguna cosa així, home, hi ha d'haver-hi una preparació preventiva, perquè, a veure, sí que és veritat que jo la primera vegada que vaig anar a la presó i que vaig anar amb delinqüents, quan entres els hi notes, no?, que la mirada que tenen és de dir, ara me va dar la xapa, esta coja, que a mi m'importa un huevo, no? I intentes connectar amb ells d'una altra manera, no? Perquè sí que és veritat que tu dones el teu testimoni, però has de donar la volta de pensar a qui li dones, no? I després si hi ha delinqüents de sang o no, perquè hi ha persones que potser han matat, i llavors has de tenir cura de com que de seguida quan entres a presó hi ha algú que ha matat algú, entrant si tu veus perquè està així cap avall i no mira la cabra mai. Però sí que és molt important, jo, però de fer-ho de forma natural, no de fer-ho com una cosa de jo explico i ara sabran, perquè la ràbia que portes de el que t'han fet l'has de treure de sobre. Has de pensar com si a tu t'agradaria que et tractessin. I jo sempre els he dit en les xerrades que nosaltres ens hem de posar en el lloc d'ells i ells en el lloc nostre, perquè és l'única manera que la gent es posi al lloc de l'altre que aprendrem i que al final i al cap conduirem bé també, no? I ningú en aquesta societat es posa en el lloc de l'altre, ni els polítics, i per això passa el que passa. Perquè així sí que estàs d'acord amb el que es deia abans, no?, els companys que explicaven la ponència, que és molt important aquesta cura, no?, de que es tingui a l'hora de fer trobades,
no? Tant com a víctima substitutòria, no? Com a víctimes directes. Quins beneficis hi podeu trobar de fer aquests processos amb una víctima substitutòria? Encara que tu, Sara, directament no ho has fet, quins... Clar, jo no ho he fet amb aquesta manera, no? Però penso, bueno, això de la cura a mi m'ha agradat molt, que ho tingueu en compte, perquè penso que qualsevol persona que treballa amb el tema de violència s'ha de tenir damunt de la taula el fet de l'autocura, i per les dues parts és molt important. També m'agradaria dir que penso, que suposo que ja ho feu així, no? Però que aquest procés de víctima substitutòria s'ha de fer quan ja la persona ja ha fet tot un procés de reparació. Per això a mi m'agrada dir que ja són persones supervivents, no? Perquè ja són conscients de lo que han passat, lo que han viscut. Explica'ns això de supervivent. Bueno, nosaltres, sí, nosaltres a la nostra associació que abans comentava, el Mundo de los Asis, sempre parlem de la persona víctima, és la persona que ho està passant en aquell moment, que per això té molta raó el que diu el Sergi, que cada dia amb una altra intensitat, no? Però també cada dia ho passa, per desgràcia. I llavors, quan està passant és una víctima, quan ja ha deixat de passar la violència que estigui patint, és una sobrevivent, perquè està sobrevivint una situació que encara no és conscient. Jo vaig passar molts anys que ho vaig negar, ho vaig posar a l'esquena, esto no ha pasado, no se lo cuento a nadie, i tirar milles, perquè el que vols també és fer vida normal, perquè portes molts anys fent una vida que no és la normal. Llavors hi ha aquest pas de sobrevivent, que sobrevius com pots. I després, quan dius, ostres, a veure, què és això, m'està afectant, perquè no només, o sigui, tu pateixes quan ho estàs vivint, quan ets víctima, però pateixes, les seqüeles són, cada persona hi ha moltes diferents, però afecten a tota la teva vida, les relacions personals, les relacions amb la parella, les relacions amb la feina, vull dir, el fet d'acabar o no acabar els estudis, vull dir, a vegades tens depressions, tens ansietat que no saps d'on venen i ve tota la motxilla que portes, no? Llavors, el dia que arribes i dius, ostres, anem a treure això a poc perquè hem de fer alguna cosa, a mi en aquell estat és quan ja comences a ser una mica supervivent. Llavors, quan ja ho pots parlar, ja ho pots dir, ja ho pots expressar d'una manera que no et desfàs, no? Llavors, per mi és com seria una supervivent. I a mi el tema de la víctima, clar, també la víctima bé és una paraula que és molt penal, jo entenc, estem al Departament de Justícia i aquí només parleu en termes de penals, no? de víctima. I també el tema de la víctima, la paraula sí té una connotació negativa, no? Perquè pobreta sempre té aquest victimisme que es deia la Rosa, que penso que d'aquí hem de fugir, sobretot. I la paraula supervivent, no, en anglès sempre parlen dels survivors, no? És una paraula per nosaltres molt més empoderant, que li treu aquesta part negativa que té la paraula víctima. I quina era la segona pregunta? Perquè ara si és positiu, sí, no? Sí, que quan, per exemple, tu, no? Que no sí. Se t'havia plantejat sí, sí, de poder sí. Fer... Això ara ho estava pensant i per mi, a nivell metafòric, no, jo parlo molt o m'agrada veure molt les coses amb metàfores, quan passem un trauma... És com, i quan agafes tot el que et passa, no? És com si tinguessis un puzzle de 100.000 peces, totes del mateix color, i és com, oh, ostres, què faig amb aquest puzzle, no? Per on començo? I això és una feina que no la pots fer sola, necessites de la societat, i la societat també té l'obligació i el deure d'ajudar, perquè són violències estructurals i són violències culturals. Llavors, entre tots i entre totes, hem d'ajudar les persones víctimes o sobrevivents o supervivents, no? Tenim aquesta obligació, penso. Llavors, el fet de fer una reparació d'aquesta manera, una víctima substitutòria, on t'enfrontes a la persona, l'agressor o l'agressora que ha fet, com és aquest delicte, aquesta persona l'ajuda a posar també les seves peces. Perquè jo m'imagino, o quan jo vaig fer també, vaig denunciar, jo el que volia fer quan vaig denunciar va ser, primer, que se m'escoltés el que jo havia passat, no? Els danys que jo havia tingut, perquè sempre te'ls calles per tu, només ho dius poder en un espai terapèutic, no? De tot el que has patit, però d'allí jo volia anar a un jutjat, a un estrado, per dir, a mi m'ha passat això, això i això, i que la persona que ho va fer, que veigués fins a on havien arribat les conseqüències dels seus actes. Llavors penso que en una situació de víctima substitutòria i amb la persona agressora, l'agressor també pot fer aquesta empatia. Llavors et pot anar ajudant a posar les peces d'aquest puzzle, no? Perquè et preguntes moltes coses. Per què et va passar a tu? Per què, com va poder arribar a fer aquell acte atroz, no? Tens molts dubtes com a víctima o com a supervivent que no saps posar paraules perquè
no les pots respondre des del teu punt de vista. Ho ha de fer l'altra persona que ho va fer. No? Això no substitueix tampoc a la responsabilitat penal que un delicte així té. És una altra part, vull dir. Però sí que la persona supervivent o les persones que empatin necessitem posar com una mica de llum a tot aquest embrollo que és molt, molt complex i molt complicat. I per tu també, bueno, tu no? Vas fer un procés, si ens el vols explicar, no? Com a sí. Víctima jo penso que, bueno, quan vaig participar en aquest procés vaig reflexionar sobre si jo seria capaç de fer-ho amb la meva víctima directa, bueno, i vaig arribar a la conclusió de que jo no seria capaç perquè a mi se m'hagués fet molt complicat el fet d'haver tenido a mi agressora a 2 metres i haver-le tenido que exponer todos mis miedos. Para mí, a día de hoy no sería capaz de hacerlo. No tengo muy bien identificado por qué, creo que eso es un trabajo que aún me falta hacer. Però també penso que és molt profitós fer-ho de manera substitutòria perquè tu també ho has patit, però no estàs veient directament la cara de la persona que t'ho ha fet. Sí que pots veure actituds o comportaments o tal que són bastante, bueno, ho tenen tots, la majoria d'agressors, però és profitós perquè no ho estàs fent de manera directa. Sí que t'estàs exposant perquè al final estàs explicant la teva història, la persona t'està escoltant, o hauria de fer-ho, però crec que és una millor manera de fer-ho perquè bueno, no t'exposes bueno, d'una manera tan gran a l'altra persona. Jo és que penso que no sé fins a quin punt és necessari al 100% fer-ho directament. És que penso que no, igual no cal, perquè o sigui, per molt que siguis supervivent i per molt empoderada que estiguis o superguerrera, com li vulgueu dir, has de reviure un trauma, és obrir la ferida. Llavors, és necessari enfrontant-te a la teva víctima directa? Poder no, és que igual no necessites fer. Sí, jo penso que és només necessari si la persona té la voluntarietat de fer-ho. O sigui, si diu, jo me quiero enfrentar, quiero verle la cara y quiero que sufra. Pues, oye, si tú tienes esa rabia y piensas que tienes que hacerlo de esa manera, o esa rabia no, o esa manera d'actuar, perfecto. Però si no, jo penso que no és necessari perquè tu ja faràs el teu procés, ja et curaràs tu a tu mateix, ja tindràs les teves eines i ja continuaràs cap endavant. Perquè d'alguna manera el que sí que veniu a dir, no? és a dir, que sí que pot ser que tinguis ganes de parlar directament, no? Amb qui t'ha danyat o potser no, no? Però qui ho ha de decidir, això? Qui és el que tot moment la ha de... Víctima, la víctima. No? El 100% la víctima. O sigui, la víctima té el 100% la seva responsabilitat de decidir per ella mateixa. Sí. I aquí també m'agradaria fer com una puntuació, un apunt, que penso que també és necessari... Bueno, primer ho ha de dir la víctima, però també la persona agressora ha de ser voluntària, perquè no sí, pot no, ser, no. Te lo quiero decir y te lo vas a comer, perquè llavors allò anirà malament, segur. Està clar, no?, que abans ho deia la Rosa, que des de... Bueno, nosaltres intentem, no?, el que està clar és treballar, no?, tot això, prèviament a sentar la gent, no?, que si no està treballat, bueno, tot s'ha de treballar, sí, sí, no?, i sobretot si té, no?, tantes connotacions a nivell emocional i són fets... Que també es pot tenir... I has de donar naturalitat a la cosa, no pot ser que no surti natural, perquè si no surt natural serà una pífia i ja està, ha de sortir natural. Igual que les xerrades han de ser una cosa natural i que la gent, tothom es senti còmode i que el que va a xerrar faci sentir còmode a la persona, perquè si no el missatge es deixarà de ser escoltat. No has d'explicar i donar la xapa de dir-li es que yo he sufrido mucho y vosotros sois... No, has de donar una naturalitat de, com m'he dit abans, no em repeteixo, de posar-se a un lloc a l'altre. No? I això d'explicar-ho penso que a mi m'ha fet deixar de ser més víctima. I jo, si ho faig també és per donar a conèixer el meu col·lectiu, perquè la veritat som un col·lectiu, el dany cerebral sobrevingut, que té molt mala premsa, perquè tothom es pensa pues, que no podem fer una vida després de l'accident. I penso que el meu missatge l'explico tot arreu, em faig molt pesada, perquè penso que una persona en dany serà sobrevingut, val la pena salvar-la, perquè després hi ha una altra vida que val la pena viure-la,
si no és així i si no posem recursos. I jo sempre dic que el meu missatge sempre l'explico a tothom, perquè potser algú sempre obre una finestra, no? I la finestra de diguéssim, la finestra de l'educació via l'humà i ser més humà és la finestra que jo sempre intento obrir a cada xerrada, no? Sí, bueno, ja ens estaves explicant una mica, no? Aquestes xerrades que tu fas, bueno, el cas, no? Que tu treballes amb, bueno, amb joves, no? Ens explica'ns què fas quan fas de víctima substitutòria al nostre servei, o les vegades que ho has fet, i una mica com ho veus. Mira, ara s'ha apagat. Sempre me'n recordaré de la primera xerrada que vaig fer a joves, i va ser una presó per era una presó que no havien complet els 18 anys i era com entrar en un institut. I potser és de les millors xerrades que mai he tingut. Perquè el que van, es van obrir aquells nois. I tot va ser al·lucinant. Perquè quan dones xerrades, per exemple, els dels punts i així, és donar una xerrada a persones que els importa un pito. Quan vas a presons o fas aquests grups que fem aquí a la Ciutat de la Justícia, sempre és com més personal, no? I sents, no?, que algú li agafa de dins, no? Inclús en les preguntes que et fan o com et miren, no? Que al principi no et miren, després et miren, no? I jo ho valoro molt, tant el procés que fan durant tot el grup curs aquí a la Ciutat de la Justícia en el curs, com a les presons, no? Perquè et dones compte que darrere hi ha tota una feina, sobretot de treballar l'alcoholisme, la droga, i que hi ha persones, jo soc molt antipresons, no? Però sí que hi ha persones que segons el delicte han d'anar a la presó perquè tenen una addicció que no se la trauran si no està dins d'un programa, no? I el programa ha de ser obligatori perquè si no el fan. També a Trace el que tenim és que venen de penes d'aquestes substituts. Mesures penals alternatives. Sí, això mateix. I els tractem com un mes i també he fet xerrades i ens donem compte que és molt valuós també. Però en això de les penes substitutòries sí que els hi haurien de fer abans d'entrar a la prova de l'alcoholisme, perquè sí que hi ha alguns que... Bueno, que continuen amb la problemàtica, no? Sí, sí, alguna vegada no hem deixat entrar algú perquè anava... Però sí que la meva vivència cap als joves, per exemple, sí que penso que és positiva. Sí que ells estan d'una manera no receptiva quan entres, però a poc, si ho fas d'una manera, incideixo, natural, et poses en el lloc d'ells i expliques la cosa com a algú així, jo crec que tant ells com jo connectes i el bo és connectar. Això no... que deien abans, no? L'humanitat, no? L'autenticitat, sí. I tu, Sergi, explica'm el cas que, bueno, que tu vas viure, no? Justícia juvenil com a víctima substitutòria. Sí, bueno, jo estava al LAM de l'associació i ens van contactar perquè necessitaven alguna persona per fer aquest procés. I bueno, jo estava allà, va arribar a mi i bueno, vaig decidir participar. Va ser un procés perquè al principi vaig dir que sí directament, però vaig haver de reflexionar molt el fet de com afectaria a mi o com ho patiria jo. Vaig estar parlant amb la meva psicòloga de si jo, o sigui, jo no tenia com la confiança plena de que ho pogués fer. Vaig parlar amb ella de si ella creia que jo estava preparat o si m'obriria massa o tindria alguna connotació massa negativa que em faria endarrerir una mica en el procés o jo què sé. Bueno, després de fer-se aquesta reflexió vaig decidir continuar endavant. I la veritat és que em vaig sentir molt, molt acollit perquè en tot moment tracten de que estiguis estable, de protegir-te i de que en cap moment et sentis massa exposat o que pateixis massa.
es va fer aquí a l'Ajuntament de la Justícia, vaig arribar i ens van separar, a mi i als agressors. Vaig estar parlant amb les persones que feien la mediació i ho vam com preparar una mica per tal que estiguessin bé i després ens vam juntar. La manera en la que ho vam fer va ser, ens vam sentar en cercle i teníem com, no me'n recordo què era, un objecte que s'havia d'anar passant i només podia parlar la persona que tingués l'objecte a la mà. Vam començar amb unes presentacions i tal, qui era cadascú, i després vaig parlar jo de la meva experiència. Al principi em va costar una mica, tal, estava nerviós, com ara, i sí que notava que no s'estava com... No se lo estaban tomando en serio y era como risitas y jaja y no sé qué. Y me va a embrañar bastante y no tenía ni el palo ni nada, pero les mandé callar y les dije que si no se lo iban a tomar en serio, que yo no me estaba exponiendo ni estaba contando mi historia para que estuvieran riendo en mi cara. En aquel momento sí que es verdad que va a cambiar una mica porque da un jaja, no sé qué, mira, golpecitos y no sé qué, se les va... Quedaron como la cara seria, ya van a estar más en silencio y a partir de aquí sí que va... Van començar a sortir reflexions, vam parlar dels que... ells van haver d'explicar directament i explícitament el que van fer per tal de poder continuar, perquè clar, no podem estar fent una mediació dient jo hice algo, jo me porté mal... No, has de dir exactament el que has fet per poder... Més que nada per assumir-lo, perquè és que si no estàs assumint els teus actes, al final què fas aquí, saps? O sigui, me porté mal, però no passa nada. No. Va ser molt llarg, va ser molta estona, però... Sí que més cap al final van començar a sortir reflexions i comentaris de dir jo no m'havia posat en aquest... jo no m'havia posat en tu lugar o jo mai havia pensat que aquests actes o aquestes paraules poguessin afectar tant a una persona o... Jo no sé per què a dia d'avui jo no he tornat a parlar amb aquestes persones, si a dia d'avui els va servir d'alguna cosa o no, a mi sí, i jo tinc l'esperança i confio en que realment tot aquest procés, aquest esforç i tot aquest treball serveix d'alguna cosa. Perquè d'alguna manera sí que pensàveu, no? O per lo que heu dit vosaltres, de que això podria ser una nova eina, no? En què les víctimes, no? Poguessin tenir el seu protagonisme i que puguin decidir coses, si volen participar, no volen participar, o així, no? És a dir, seria... Ho veieu? Això que nosaltres diem en el llibre, no? Que la víctima substitutòria, agent de resiliència, no? Un agent de resiliència i que pugui ser una eina d'intervenció que es pugui utilitzar. Sí, tant. Al final, quan una víctima, moltes vegades una víctima en un procés normal o comú passa a un segon pla, tu passes a gestionar-te a tu manera com ho puedes, vas a teràpia, busques ajuda, però al final és com que et deixen un segon pla. Tu ets la víctima, vamos a ponerle una... em surt la paraula, perdó. Vamos a ponerle una... Sí, això, gràcies. Anem a posar-li una pena a l'agressor, això continuarà així, tal, el procés, tancat, ja. Però no se li està donant realment la veu ni l'oportunitat a la persona de restaurar-se la manera que ella vulgui. Si a aquesta persona això li serveix, a mi em sembla una cosa meravellosa, perquè al final tu tens l'oportunitat de dir i de dir, mira, me ha pasado esto, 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 y yo lo he vivido de esta manera, porque tú no te estás dando cuenta y no ho saps, però són totes les seqüeles que tinc, que continuo tenint, que atindré o el que sigui. I realment és bo perquè t'estan donant veu. També volia fer un apunt superràpid, i és que en cas de fer una mediació amb la víctima real, per molt que la persona tingui voluntarietat, s'ha de passar, ja ho hem dit molts cops, però s'ha de passar per un procés que la persona realment estigui preparada i que moltes vegades es fa des de la visceralitat de dir jo quiero, però com els cops, per molt que tu pensis que sí, no estàs preparat i de vegades pot tenir unes connotacions que al final la mediació no sortirà bé o no tal perquè vas amb una ràbia o amb una actitud que tu tens bona intenció però al final no surt bé. I jo crec que s'ha de passar per un procés de dir, anem a analitzar a veure si sóc capaç de fer-ho d'una manera assertiva. Perquè, d'alguna manera, no? És a dir, estàs dient que si no pot ser nociu, no? També, per tant, per les víctimes i... Clar, al final pots fer com una agressió verbal a les víctimes i això no va a cap lloc. O sigui, al final, el principal és intentar reparar a tothom. Si tu arribes arramplando con todo, estoy súper enfadado, eres mi víctima, te odio... Aquí no s'obrirà ningú. Si tu comences atacant l'agressor, aquí no s'obrirà ningú perquè realment
que sí, que són els agressors i això no els hi treu ningú, però si tu arribes, tal, te poses en cercle i tu m'has hecho tal, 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 d'una manera com molt agressiva, l'altra persona no s'obrirà, perquè es tancarà en banda de dir no, no, jo no he hecho nada, jo no he sido para tanto, i al final és que no serveix de res, estàs perdent temps, estàs perdent salut, estàs perdent una estabilitat que és dificultat, o sigui, és complicat tenir-la, jo crec que, bueno, això. Però això que has dit de les víctimes donar protagonisme, jo no crec que sigui donar protagonisme, no? Tu has d'anar a fer les xerrades representant tot un col·lectiu, no? I això no tothom ho puc fer, perquè hi ha, almenys en el meu col·lectiu, hi ha moltes persones que després de la discapacitat es queden com molt en bucle explicant el seu cas i és que és com molt protagonista, no? I jo, per exemple, sí que crec que és molt, molt valuós, perquè jo, per exemple, quan he entrat a presons, i parlo de presons perquè és el que sempre m'ha frapat més, no? Sí que quan hem acabat la xerrada, les monitores ens han dit, ostres, és que aquest, i a més d'una vegada, s'ha obert en canal. Tot el que he dit aquí, ni la psicòloga, ni res. És la primera vegada que ha parlat honestament de lo que li ha passat. I clar, a nosaltres, quan anem a la Lourdes i jo, que la Lourdes és la treballadora social i la gent gerent de Trace, ens quedem pues, molt, molt impactades, no? I sí que és veritat que no tothom, i des de l'associació el treball és de dir pues, jo crec que aquesta persona serveix o aquesta no. I conjuntament, diguéssim, en el monitoratge de Ciutat de la Justícia, de les presons, quan entra algú ha de valorar-ho o de parlar a l'associació i dir, mira, aquest no dona el perfil o que canviï això allà. I el conjunt, el treball conjunt crec que és el que dona, igual que nosaltres des de l'associació podríem contribuir a fer-ho millor, no pitjor, però millor sí, no? Pues que hi hagués un treball més conjunt per treballar aquestes coses, no? De dir, pues, jo crec que heu de parlar més d'això des dels monitors, no? Però jo sí que penso que és una eina molt, molt, molt potent, però mai la víctima o el supervivent ha d'anar de dir, mira, voy a contar la història de mi vida ara. No, tu fas una feina, tens una responsabilitat i això és el que s'ha de tenir, no? I des de l'associació triar les persones que realment poden fer aquesta feina. No explicar-ho perquè a tu et va comanar el psicòleg. Respecte al que has comentat, ràpid, penso que sí que representem un col·lectiu perquè al final el que ha dit ella és un problema estructural i que passa a tota la societat, però s'ha d'anar en compte, penso, una mica perquè les persones, bueno, els agressors en aquest cas poden sentir... poden com arribar a malentendre que ells tenen com la culpa de l'estructura. O sigui, va passar el meu procés que van dir no, però jo esto no lo he hecho. Va ser com, vale, tu no ho has fet, però has participat en tot això. O sigui, s'ha de parlar com des de que sí, el col·lectiu ho pateix, però en aquest procés en específic jo crec que s'ha de parlar una mica de tu a tu per tal de crear un vincle, perquè al final sí que és veritat que es representa, però s'ha de parlar de tu a tu per tal de no... com generalitzar una mica i que digui no, jo, claro, jo és que no li pegué una paliza, jo solo le llamé maricón de mierda y le hice una zancadilla. Perdona, amor, lo has hecho igual, saps? O sigui que no, que s'ha de tenir una mica en compte i fer-ho amb la seva justa mesura. Bueno, suposo que també hi ha diferents processos, no? Igual com que n'hi ha, no? Que les intervencions són així més a nivell grupal, no? També hi ha casos, no? Que es parla, que és la mateixa víctima que explica la seva història i que és el que té, no? Fonament, vull dir que és important que es pugui donar diferents tipus, no? També de processos amb víctima substitutòria, no? Segurament, volia comentar, Sara, que tu parles del concepte, no? Que potser no n'hem parlat, d'artivista, no? Explica'ns què és aquest concepte també. Ai. Ah, sí? Vaja. He parlat massa. clar, jo no he fet aquest procés de víctima substitutòria, no? D'aquesta manera, però sí que a través del meu art ho he intentat treure la part, bueno, curar aquest trauma, no? M'agradaria també en aquest espai reivindicar, jo no soc art terapeuta, no?
però ha sigut per mi una eina molt, molt útil per poder treballar una cosa que en aquell moment no podia expressar d'una manera doncs, com parlant. No? M'ha ajudat a poder estar aquí ara, avui en dia. No? Llavors penso que, com el que has dit, tots aquests processos són molt interessants i molt útils per complementar i per donar totes les eines, perquè penso que com a societat hem de posar al damunt de la bandeja totes les eines que podem tenir per ajudar a les persones víctimes a ser supervivents, no? I també per fer una feina de l'altra figura, els agressors que es donin compte del que estan fent i que acabem i que no reprodueixin més, no? Perquè aquestes coses va així recíprocament. Llavors jo ho he treballat a través de l'art, que penso que pot ser una eina molt interessant per treballar tots aquests processos, no sé com això ja, però bueno. I jo ho he fet, com, bueno, per exemple, comentaré una obra que penso que és la més, així com en termes que estem parlant aquí, de resiliència, perquè ho he fet també amb un tall amb l'associació i algunes persones han participat, que és una obra que es diu Factura d'un abuso i és tan senzill com una factura. Llavors, jo no és una, o sigui, és una obra que vaig treure d'un llibre de la Jana Leo, que va patir una violació a casa seva. Llavors ella en un moment del llibre explica que va fer això perquè ja, bueno, no m'enrotllo. Llavors el tema és que és agafar simplement una factura amb els conceptes que creus tu com a víctima i posar-li un preu a aquests conceptes, no? La justícia, sé que en les penes hi ha una part econòmica. També m'agradaria dir que és una metàfora perquè hi ha, bueno, totes les violències, les circumstàncies que, o les seqüeles que gestionen d'aquestes violències són impagables, vull dir, podries posar aquí... però com que ja la societat ja d'alguna manera veu un dany, bueno, ja ho posa la mateixa justícia, un dany és, té una compensació econòmica per salvar aquest any, que és també un altre procés de reparació, clar, d'aquesta manera vaig dir, bueno, doncs vaig a posar jo el propi dany que jo crec que se m'hauria de correspondre, no? Evidentment és simbòlic, no vull que ningú m'ho pagui, i el fet de que m'ho donin no seria l'obra en si. L'obra en si és fer tot aquest procés, perquè llavors et dones compte de totes les implicacions que han tingut el teu propi trauma, no? Tots els anys de teràpia, poder totes les feines perdudes, poder no assolir els estudis que has volgut assolir, no? Baixes laborals, etc, etc, etc. Llavors, quan ho vaig fer, aquesta activitat a l'associació, bueno, el feedback que vaig rebre va ser, ostres, les persones supervivents que també ho van fer, primer s'han de parar, no? Han de pensar en primer tot el que van passar durant aquells anys, les persones que se'n recorden, perquè també esto es, el tema de l'amnèsia és bastant habitual, no? Però tot el que recordaven i sobretot totes les coses que li han implicat aquella violència. També he de dir que és una obra que està en contínua evolució, perquè jo quan la vaig fer no, farà 4 anys, no, bueno, ara, després del confinament vaig fer un altre procés terapèutic i llavors he afegit, no, va sumant cada vegada que dius, ostres, doncs mira, això ho poses. Llavors també és una part de donar valor per un mateix i de parar-te i reflexionar, vale, què m'ha implicat a mi tota aquesta violència, no? I quan pujava al final, una mica? La meva era 1 milió i pico d'euros, però bueno. No, ho dic per... Exacte. Sí. Clar, també és molt simbòlic, no? El que li vulguis posar a tu i aquí, o sigui, per poner pots posar, però també quan ho vaig fer a l'associació vaig fer, a veure, per mi la finalitat no és que el número de baix sigui supergrande, no, és igual, és realment el que tu pensis i el preu que creguis que necessites o que et mereixes, no? Tenint en compte que no hi ha diners suficients per pagar una agressió així, no? Però, bueno. Però per tot el que heu estat parlant i així, no? Aquesta resiliència sí que sempre aniria a tenir un impacte, no? Cap a la comunitat, no? Cap a la societat, és així, això? És a dir, que totes les vostres accions que feu, no? Tant de les associacions així, és per anar fent, educant, ajudant a la societat, bueno, evitar que això torni a passar, creieu? Sí, bueno, des del punt de vista que he comentat abans, no? que del que no se'n parla no existeix, doncs hem de parlar, no queda més remei. Llavors, si, bueno, hi ha 3 persones que som així de majas i esplèndides i no ens suposa avui en dia parlar d'això, penso que també, o sigui, estic super d'acord amb tot el que han dit elles, que no ho faig per mi, sinó
ho faig per tota la gent que no pot parlar i perquè realment no és una cosa d'ego. És que, clar, quan ens posem aquí o quan jo vaig llegir lo de gens de resiliència, em vaig xocar perquè, no sé, jo penso, parlo de mi, que em fa molta vergonya, em faig petita, no vull destacar, no? Però penso, ostres, tinc, no sé, la capacitat o la cosa positiva de poder-ne parlar i poder-ho dir, llavors doncs ho faig, però ho fas com per la pròpia supervivència, no perquè vulguis destacar més enllà de ningú en absolut. Vull dir, no és aquest punt de... No és aquest l'objectiu, no? Bueno, estaríem parlant moltes més hores, però que ja ens hem menjat tot el temps. Eh? No sé si hi ha alguna pregunta rapidíssima que vulgueu fer, i si no... Ah, mira, bueno, molt curt, no? I, però deixar pas a algú del públic. Hola, bueno, jo només volia preguntar-vos si aquest pas que l'heu deixat claríssim de víctima a supervivent, socialment heu tingut eines, suport i o penseu o podeu fer algun suggeriment d'alguna cosa que us hagués ajudat i que no hi sigui. Vale? Sí, de manera superbreu, no reps cap tipus d'ajuda. O sigui, realment et continuen com matxacant de dient que pesado tot el rato con la víctima, tot el rato que sí, que l'has passat mal. A nadie li importa. Tu, realment, o sigui, tu t'has de buscar les teves eines, t'has de buscar, en el meu cas, t'has de buscar l'associació, t'has de buscar un terapeuta i t'has de buscar el teu propi espai on sentir-te bé. No n'hi ha res en aquest país o en aquesta societat que estigui com a l'estructura o tal, que et pugui ajudar. O sigui, no n'hi ha... Des de referents LGTBI a la tele, des de persones públiques, o sigui, no n'hi ha res. Tu t'has de buscar tot tu mateix i tenint en compte que estàs en un moment molt difícil, molt fràgil i que la majoria de coses te crean un esfuerzo. O sea, al final te cuesta mucho porque lo estás pasando muy mal en ese momento y cuanto más tardas, más te cuesta. Y, bueno, es una pelota que cuesta mucho salir de ella. Aquí vull fer la falca, perdoneu-me, però ho tengo que decir, que ja que estem al Departament de Justícia, la justícia com a un procés judicial de fer una denúncia és de tot menys reconfortant i resilient. O sigui, quan has dit si serveix, dic sí que serveix perquè la part penal no ens ajuda. O sigui, imagineu una situació d'una violència sexual que una persona que ho ha patit, imagineu-vos si és un nen, una nena, un nen infant petit, ha d'anar davant d'un jutge a reproduir un cop, un altre, 5 anys de que tengo que estar contando delante de unas personas que son la antítesi a lo que voy a estar cómoda, no? I que has d'estar allí durant un procés de 5 anys perquè en molts d'aquests processos al final acabi en absolució o, com va ser en el meu cas, prescripció del delicte. La víctima no està en el centre d'un procés judicial. Llavors, totes les eines que es fiquin per cuidar-la, ajudar-la i donar-li el que necessita, aquesta reparació, penso que hem de fomentar molt més totes aquestes mediacions i aquests sistemes, ja que el sistema que hi ha per si, suposo que és molt complicat i aquí no vull entrar, però el sistema judicial és bastant difícil i és molt dur de passar per una persona, en aquest cas víctima, perquè tornem a ser víctimes quan fem un procés judicial. En el món. Ja està. Roses,